El torneig 4x4 de vòlei platja organitzat per els Vikings Vòlei Prat ha estat l'activitat esportiva que ha inaugurat la temporada de platja al Prat, un torneig que en aquest 2014 ha arribat a la 20a edició. Enguany, més de 100 jugadors i jugadores han pres part d'un torneig consolidat que històricament sempre obria la temporada de vòlei platja al circuit català i que des de fa uns anys, amb la popularitat que ha agafat aquest esport, ha hagut de competir amb altres cites importants. Tot i això, la cita pretenca segueix gaudint de bona salut. Busquem que la gent es diverteixi i ho busquem perquè ja hi ha circuits professionals. Ja hi ha el circuit de la Federació Catalana que s'emporta la gent que es dedica o que vol aconseguir alguna cosa. Nosaltres fem un torneig popular per la gent que té un nivell popular i que ve aquí a passar-s'ho bé. Hi ha equips que juguen a vòlei normalment a pista i que venen aquí a jugar al torneig de platja, hi ha equips que acaben de començar i que venen aquí a passar-s'ho bé, o hi ha equips que realment no juguen a voleibol i aquest és el seu primer contacte amb la platja, igual que amb nosaltres. Una edició especial del torneig que compleix 20 anys, igual que l'entitat pretenca, i amb equips històrics que no han faltat mai aquesta cita durant aquests 20 anys. Pues la verdad es que llevamos esos 20 años, ¿no? Ya hace un poquito, ¿no? Pues que nos gusta el torneo, nos gusta realmente el ambiente que hay, la competición, es muy buena competición dentro de que, bueno, de que hay un nivel de que tampoco te sientes, no sé, que seas muy malo, ¿no? Ahí jugando, toda la gente puede venir a jugar, disfrutar de la playa. La playa también ha cambiado mucho respecto a los años anteriores. Y bueno, y ves mucha gente, sobre todo pues de siempre. Dice, mira, este ya viene con un niño, este viene con dos, este tal, este cual. Y bueno, y sobre todo mucho vóley, juegas muchos partidos, hacen un tipo de cuadro, un tipo de competición en el que puedes disfrutar mucho el voleibol, que es de lo que se trata. Años que acompaña más el aire, menos, depende, pero bueno, sobre todo eso. El torneig de vòlei platja serveix per obrir, com cada any, la temporada d'activitats esportives d'estiu a la platja del Prat. La propera cita amb el vòlei platja serà el mes de setembre amb el torneig 3x3.